a tots i totes. Gràcies per haver vingut. Avui ens tornem a trobar, tal com van fer algunes de nosaltres ahir a Vic. Ho fem en aquesta hora perquè d'aquí a mitja hora també volem donar suport a persones que ens venen a parlar del cas dels 27 i més, d'aquelles persones que es van tancar a la universitat per defensar l'ensenyament universitari de qualitat i públic. Us convidem a totes després d'aquesta concentració a dos quarts de vuit al Casal de les Dones perquè ens explicaran més coses sobre aquest cas. Ahir algunes de nosaltres vam anar a Vic, també com dèiem, per donar suport al Joan Coma, regidor i company de la CUP, un regidor que està imputat per l'Audiència Nacional per haver fet ús d'un refrany català, per fer una truita primer s'han de trencar els ous. En la seva intervenció, el passat 9 de desembre de 2015, en el ple del seu ajuntament, en el marc del debat d'una moció de suport a la resolució del 9N. En concret, en Joan va utilitzar aquest refrany apel·lant a la desobediència del consistori, demanant que no s'entregués la documentació del ple davant una possible investigació de la justícia espanyola, ja que la resolució del 9N a la qual s'estava donant suport havia estat anul·lada pel tribunal. Aquesta expressió, per fer una truita, primer s'han de trencar els ous, ha estat utilitzada en perjudici del nostre company Joan per la Fiscalia de l'Audiència Nacional com a conseqüència d'una denúncia recollida per la Guàrdia Civil de les mans del regidor, ja molt conegut per totes nosaltres, un regidor exmilitant de l'organització d'ultradreta franquista Fuerza Nueva durant la transició, un regidor xenòfob, el regidor feixista Josep Anclada de la plataforma bigatana. Aquest personatge, tornem a repetir, xenòfob i feixista, va qualificar que Joan Coma havia incitat a la sedició, delicte que el Codi Penal castiga amb 8 anys de presó. Ara en Joan Coma, el nostre company, per haver fet ús de la llibertat d'expressió, pot ser que sigui condemnat a 8 anys de presó. Avui, en ple 2016, veiem que encara patim un feixisme encobert. Les institucions espanyoles encara donen carta blanca a denúncies injustificades i castiguen la llibertat d'expressió. Ahir, una pancarta amb la frase «Mai caminarà sol» presidia la plaça. Avui li tornem a repetir a Joan Coma que mai caminaràs sol. Ahir no va anar a declarar l'Audiència Nacional, on estava citat pel jutge Ismael Moreno, sinó que en Joan, investigat per un presumpte delicte d'incitació a la sedició, està a l'espera de si aquest jutge ordena la seva detenció. Estem totalment d'acord també, tal com diu una carta que ell mateix va escriure, que ha arribat l'hora de deixar de supeditar les decisions de les institucions catalanes a les decisions de les institucions espanyoles, i molt particularment a les decisions del Tribunal Constitucional, mancat totalment de legitimitat, governamentalment instrumentalitzat, i aquí ja no reconeixem cap autoritat de cap tipus sobre les nostres vides. En això estem, perquè més enllà de la independència, el que ens preocupa ara i aquí és el caràcter manifestament corrupte i antidemocràtic de l'actual estat espanyol. El síndic de Greuges denuncia en un informe la persecució sistemàtica de la Fiscalia General de l'Estat contra la llibertat d'expressió política en la imputació de Joan Coma. Ell mateix denuncia que s'està produint una deriva perillosa de restricció indeguda de la llibertat d'expressió. En Joan Coma ha estat el primer càrrec electe imputat pel delicte de sedició o incitació a la sedició des del restabliment de les institucions democràtiques de l'Estat espanyol. En tot aquest procés s'han fet servir processos legals que s'amaguen sota la pols del franquisme. Avui, dia 25 d'octubre de 2016, denunciem que el fiscal Zaragoza es va basar, per molt que se'n volés amagar, en uns articles que no eren descrits pel Codi Penal actual, sinó un Codi Penal del 1973, aprovat en plena dictadura franquista,
a l'hora d'interpretar la tipificació vigent dels fets. Un motiu més per fugir del caràcter retrògrada d'aquestes institucions espanyoles. Altre cop tornem a repetir. Per fer una truita primer hem de trencar els ous. I no podem cedir aquestes pressions que ens venen de les Espanyes. Nosaltres, i ara parlo també en nom de les persones que hem estat escollides com a càrrecs electes, que hem de seguir reivindicant la necessitat de debatre democràticament, sigui en el ple municipal, sigui en el Parlament, sigui on sigui, perquè és la nostra responsabilitat. Hem de seguir donant suport a aquells espais de mobilització i reivindicació de les llibertats fonamentals. Hem de seguir donant suport, per exemple, a les companyes del Cau de Llunes. Les nostres companyes seran jutjades el proper mes de novembre, després de 7 anys, per haver denunciat la pressió estètica en la moda, la qual la gran majoria de persones, i en molts casos dones, estem sotmeses. Hem de seguir també donant suport al col·lectiu 27 i més, un grup de persones encausades per demanar la dignificació de l'ensenyament universitari. Ens hem de posicionar fermament en dir no passaran, com quan les regidores de la CUP amb altres persones a la plaça el passat maig li van manifestar al ministre de Justícia que no tenim por a desobeir, que no tenim por a denunciar públicament, tal com diu el nostre company Joan Coma, que ens sentim perseguits per les nostres idees polítiques. Persecució impròpia d'un marc mínimament democràtic i que, per tant, en aquest sentit, no reconeixem l'autoritat de cap tribunal per sobre els drets fonamentals civils i polítics, com ara la llibertat de consciència, la llibertat d'expressió política i la llibertat d'associació, així com el respecte a la sobirania popular. No tenim por a desobeir la llei Mordassa. No tenim por a dir que seguirem endavant i ho farem sense por i juntes per no fer ni un sol pas enrere. Perquè si ens toquen a una, ens toquen a totes. Gràcies.